Bon dia. En la situació que estem vivint, la veritat és que costa saber quin dia és el que estem tenint i també molts de vostès segurament no se'n recordaran que esta passada matinada ha començat de forma oficial la primavera. Ha sigut quan faltaven 10 minuts per a les 5 del matí, durarà 92 dies i 18 hores fins al pròxim 20 de juny que començarà de forma oficial l'estiu. Algun apunt astronòmic, tindrem algunes pluges d'esteles, serà el 22 d'abril, el de les lírides, serà bon moment perquè tindrem lluna nova, mentre que el 6 de maig la Eta Aquàrides sembla que serà més difícil de veure perquè tindrem pràcticament lluna plena. Tindrem un eclipsi penumbral de lluna, serà el 5 de juny i es podrà veure així a la Comunitat Valenciana. I recorden, el canvi d'hora, passarem a l'horari d'estiu el pròxim cap de setmana, el 29 de març. De moment, una situació meteorològica que no acaba d'aclarir-se del tot. Hem tingut presència des de primera hora del matí de núvols a bona part de la comunitat. Alguns d'ells, més compactes, han deixat alguna precipitació en punts de la Marina, de la vall d'Albaida, en les zones més centrals de València. Han sigut pluges de caràcter molt dèbil i hi ha hagut zones del sud on s'han obert algunes clarianes, però sobretot al centre i cap al nord el cel continuava molt carregat de núvols. Les temperatures no han patit canvis significatius, les més baixetes entre 3-4 graus a les zones de més al nord i interior de Castelló. La resta de zones de l'interior i les comarques de més al nord, les temperatures mínimes han quedat entre 5 i 9 graus i junt a la costa i a les comarques més centrals també, com els últims dies, entre 10, 12, 13, 14, com a molt 15 graus que hem tingut en algun punt de la Safor. Demà comencem el cap de setmana també amb alternança de núvols i clars, pot ser més sol de matí, els vents bufaran de llebeig cap al sud, de xaló cap al nord, tindrem de matí presència de núvols i clars, podria ser que caiguera alguna goteta però pluges segurament inapreciables i a partir de migdia augmentarà la nuvolositat a l'interior de la Comunitat Valenciana i de vesprada els núvols avançaran des del sud-oest cap al nord-est, deixant ruixats i precipitacions més probables en punts de l'interior i a les comarques més centrals, però sense descartar també algun ruixat en punts de la costa. I sembla que les temperatures màximes baixaran lleugerament, temperatures que quedaran al voltant des d'este com a molt del 18 graus en punts de la costa, temperatures al voltant o fins i tot per davall dels 15 graus a les comarques més centrals i temperatures de 10, 12, 13 graus a les zones més interiors de la comunitat. I la perspectiva per als dies següents és d'inestabilitat, d'ambient humit, fresc a tota la Comunitat Valenciana. Diumenge serà un dia gris, amb precipitacions, sobretot matí, migdia i primera hora de vesprada. Podria començar a escampar a última hora del dia, però tampoc ho tenim massa clar. Un dia, per tant, de precipitacions prou generals que tindria continuïtat dilluns amb un descens de les temperatures, pluges que fins i tot podien ser moderades i persistents en punts de la costa, especialment de la meitat sud de la comunitat, i postcanvis per dimarts continuem parlant de pluges, de precipitacions prou generals, amb un descens de les temperatures que de nou a les zones més altes de Castelló i de forma puntual podria portar algun floquer de neu.